Ei, no, ara seriosament. La mala notícia és que cap enquesta de les que s'han publicat fins ara ens dona majoria absoluta. Ni tan sols la de La Vanguardia. La bona és que totes diuen que els sociates es fotran una hòstia com un piano, fins i tot la del periòdico. Ja sé que guanyaré les eleccions, però no en tinc prou. Sense majoria absoluta no es pot retallar amb tranquil·litat ni enfilar el camí cap a Ítaca. Per això us demano que em feu confiança, perquè sóc un mas nou amb un nou estil. És el Mas Style. Mas Style. Jo sóc l'Artur i necessito que tu em votis. Doneu-me majoria i us duré a l'estat propi. Farem una consulta i que en Rajoy es foti. Hòstia, Artur! Estàs molt loco! És un nou president! Ja va sent hora de mullar-se. No sembla convergent! Necessitem un nou sistema De finançament! És el moment de parlar clar. Volem ser independents! Oriol, vam dir que això no ho diríem. Catalans i catalanes, no tingueu por. També hi ha unió. Faré història, serà la glòria i diré prou. Jo ja en tinc prou, perquè estic fart que em toquin tant els És el Mas Style. Mas Style! Tots amb il·lusió. És el Mas Style! Mas Style. Tots amb il·lusió. És el Mas Style! Sexy fresi! Tots amb il·lusió. És el Mas Style! Sexy fresi! Tots amb il·lusió. És el Mas Style! Sexy fresi! Tots amb il·lusió. És el Mas Style! Sexy fresi! Tots amb il·lusió. Rézame 10, perdón que vuelvo otra vez. Oye, muchachos.